I ara us presentarem les que diuen són les primeres nenes del món nascudes d'una tècnica de fecundació in vitro, però amb música. Una tècnica pionera que aquest estiu es va presentar al Congrés Europeu de Reproducció Assistida i que ja s'utilitza a 16 països. La música capta la seva atenció i els provoca somriures. La Marta i la Laura tenen 15 mesos i ara els encanten les cançons infantils, però quan van ser concebudes escoltaven això. A la incubadora d'embrions, on hi ha l'òvul des d'abans de ser fecundat fins que s'implanta a l'úter de la mare, sonava pop, heavy i música clàssica. A las niñas les gusta mucho la música y nos habíamos dado cuenta que se quedaban mirando la tele o escuchando de dónde venía la música y bailaban. Els seus pares es van sotmetre a un tractament de fecundació in vitro pioner que utilitza microvibracions musicals en les incubadores d'embrions. Així es generen vibracions que imiten els moviments que es produeixen de forma natural a les trompes i a la matriu de les mares durant la fecundació. Se produce un aumento en las probabilidades de que un espermatozoide fecunde el ovocito. Y un aumento de la tasa de fecundación de casi un 5% es un gran logro. Des del juliol, aquesta clínica utilitza la musicoteràpia en totes les fecundacions in vitro, una tècnica que s'ha estès a 16 països. La música ja forma part de la vida de centenars de nens com la Marta i la Laura des d'abans de néixer.